L'obesitat és la malaltia crònica del teixit adipós, que en els últims anys s'ha definit com ABCD, que en anglès són aquestes sigles de malaltia crònica del teixit adipós que fa referència a l'excés de greix corporal. Aquest excés de greix corporal va associat també amb altres malalties com pot ser la diabetis tipus 2, la hipertensió, problemes cardiovasculars i dolors articulars. No és una qüestió estètica, sinó que és un problema de salut, que en els últims anys va en augment tant a la població adulta com a la població infantil. L'abordatge de l'obesitat ha de ser des d'un enfoc biopsicosocial. Què vol dir això? L'alimentació saludable i l'exercici físic són pilars fonamentals per l'abordatge d'aquesta patologia, però també s'ha de tenir en compte altres factors com són els genètics, els hormonals, l'estrès, la falta de son, entre altres. Com ha de ser la nostra alimentació? El primer que ens hem de qüestionar és el motiu per què nosaltres volem aconseguir aquest canvi. Potser les analítiques han sortit alterades i volem una millora en el colesterol. Potser ja estem prediabètics i volem millorar la nostra glucosa amb sang. Potser no ens en donem compte i pugem les escales i arribem a dalt de tot cansats. Primer, caldria valorar com és la nostra alimentació a dia d'avui. Quins factors podem portar a terme per millorar aquesta alimentació i començar amb petits canvis. Per exemple, si jo en aquests moments no estic consumint cap fruita, sé que la recomanació són de 3 peces de fruita al dia, el que haig de començar és com vaig introduir una peça de fruita al dia, quin és el millor moment i quina serà l'estratègia per poder introduir-la i que aconseguir que aquesta sigui com un hàbit. Una vegada hagi tingut aquesta instaurada, aniré a buscar com introduir la segona peça. Una vegada ja he introduït les 3 peces de fruita al dia, anem a valorar quin és el següent canvi a poder millorar en la nostra alimentació, com podria ser dels cereals i els faigs blancs, doncs anem a buscar com introduir-los de manera integral. Per facilitar aquesta informació, el Departament de Salut ha elaborat una guia anomenada 4 passos per menjar millor, on podreu trobar un recolzament per iniciar tots aquests canvis. Perquè no es tracta de prohibir, sinó de ser conscients de com, quan i què mengem i així poder-ho millorar.